Avui a les píndoles educatives de Happy Way parlem si es pot educar amb la por. I ho fem amb Cristina Roca, com sempre, directora de les escoles Happy Way a Sant Cugat. Molt és dia, possible, ara. és possible educar amb la por? Doncs, aviam, possible o no possible, no estem parlant d'això, parlem de que no s'ha d'educar amb por, evidentment. Jo no sé si te'n recordes, eh, potser tu quan eres petita, que et deien, doncs, ves a dormir, que si no vindrà el coco i et menjarà, no?, o el que sigui, no?, doncs tu què feies al final? Doncs anaves a dormir perquè tenies por de que vingués aquest coco, no?, i que et pogués menjar, no?, doncs estaven aquí actuant amb una por per aconseguir que aquells infants s'anessin a dormir, no? Això que fa que al final l'infant doncs, actuï de manera eh, per aquesta por que dic, no? Sí. però que al final l'infant, eh, quan es va fent gran, ja sap que aquest coco no existeix. Llavors, què passa aquí? No? Que, quins sentiments estem generant amb els infants? A més, també hi ha una cosa molt interessant, que és el xantatge. No? És a dir, Exacte. si, menges, si no menges verdura, passarà tal. No? Uh -huh. Això és dolentíssim. Sí. Mira, hi ha una tendència sense voler a fer que les nostres accions vulguem sometre l'infant a el que nosaltres volem. Volem que faci tot allò que nosaltres desitgem en aquell moment, no? No ens parem a pensar que l'infant potser té unes altres necessitats, no? Té uns criteris propis, uns pensaments, llavors utilitzem aquesta por o aquest chantatge emocional que aquest veu una mica quan són més grans, no? Parlem de la por, per exemple, doncs, si no et menges la verdura, després no tindràs iogurt, no? Uh, bueno, clar, aquest nen què està fent? Té la por que si no es menja la verdura, doncs llavors no tindrà el seu iogurt, que és la seva part plaentera, no? Clar, si nosaltres canviem, gir aquest torn, que és difícil perquè hi ha un treball de fons, una psicologia que les famílies, els pares, tothom hem de treballar, hem de fer aquests exercicis doncs eh, del que es tracta és de fer tot el contrari, no? Dir-li, doncs mira, si no menges aquesta verdura doncs llavors no creixeràs o aniràs, per exemple, amb la panxa eh, buida a dormir i llavors no podràs dormir i ho passaràs malament fer que l'infant ho entengui, que sigui partícip d'aquesta educació no? estem generant un hàbit, no podem generar un hàbit amb por no? eh, donar-li una miqueta a la volta. I jo, quan som una miqueta més grans, què fem? Aquest xantatge emocional, no? De dir, eh, em faràs tenir un infart o al final em, em donaràs un, algun atac. Sí. No? Doncs què passa amb això? Doncs l'infant que està sentint? Està sentint que ell està actuant malament i que com no ho redreci, Eh, bueno, la pues seva mare o el seu pare doncs, tindran un infart. No? Llavors, que està rebent? un, un input molt, molt perjudicial i negatiu cap a ell. Però aquest infant, després, quan es fa més gran, sap perfectament que la seva mare doncs, al final no li ara un infart. No? Està, eh, sense voler, en el seu inconscient, eh, ja generant un, um, un, un malestar contra els seus parents al final. Clar, perquè és un input, com tu deies, molt, molt negatiu i sí. això també té conseqüències, no? En l'infant, com tu molt Exacte. bé deies, li provoca certes coses. Li provoca, per exemple, eh, pèrdua de... de de prendre les seves pròpies eh, decisions, és un infant eh, sumís també, uh -huh. és un infant que farà les coses a través d'una por, la por evidentment és una, una estrica, no hem ni de, ni de contemplar dintre de l'educació, a més a més, aquesta por què fa? Doncs que no hi hagi comunicació. Aviam, si jo tot el dia t'estic dient si fas això et castigaré, si fas això passarà això. Ostres, al final tu ja aquesta figura paterna que has de tenir com el que t'ha de donar la seguretat i la confiança, no la tens, l'estàs perdent. I és tan important aquest fet o sigui, de no perdre aquesta comunicació que per això no s'ha de d'educar de, amb aquesta por, aquest xantatge, no? I a més fas nens que no tenen la seva pròpia capacitat de decisió, o no? A, al final ja doncs, actuen en base a lo que pot, la conseqüència que pot haver-hi, no? I, I bueno, doncs intentar, sabem que no és fàcil perquè què ens passa amb això? Que a curt plaç sembla com la millor solució. Mm -hmm. dic això, tu fas això, ja està, ja ho ha aconseguit. Però això dia rere dia estem generant una rutina. Estem generant una rutina de mal fer, de mals hàbits. I això eh, hem de ser tots molt conscients, pares, professors, adults, tiets, germans, tothom, que no s'ha de fer, que s'ha de canviar. S'ha de tenir aquesta psicologia. Amb sempre en fas. positiu, no? Entenc, sempre un reforç positiu. Un reforç positiu, no? Per exemple, ens hem, Imagina't, un acte molt fàcil, hem de sortir de casa, ens hem de posar les jaquetes i el pegue, què li passa? Els nens són petits, tenen necessitats de moviment, volen cridar la teva atenció. A tu què et passa? Tu et generes un estrès, no? I dius, hem de marxar ja perquè hem d'anar a comprar el súper, no? Per exemple, vinga, posa't la jaqueta que si no, no sortiràs de casa. Això és el més fàcil de fer. És fàcil, ningú diu que ho fem malintencionadament. Però què hem de fer? Hem de dir, T'has de posar la jaqueta perquè avui fa fred i si plou, doncs et mullaràs. Això és el que ens passarà. Vinga. I donar-li un temps de reflexió a l'infant perquè l'infant escolta, l'infant re recepciona tot el que li estàs dient i finalment ho fa, ho fa, si li dones un marge de temps. És a dir, mai educar amb por, mai educar no. amb xantatge, sempre reforç positiu i sempre fer-li entendre als nostres infants el perquè de totes Exacte. les accions que fem, això és important. Exacte, això. que puguin tenir el seu propi criteri de decisió, això també és molt important. Moltíssim, doncs gràcies Cristina, com sempre, moltíssimes gràcies pels teus consells. Doncs gràcies a tu, Laura, per venir. Gràcies.